han sigut tota una sèrie de coses, hi ha reivindicacions laborals, naturalment, però també reivindicacions de formes. És a dir, tota la comunitat educativa, que no és només professorat, també són famílies, AFES i molts ens o molts grups que formen part de la comunitat educativa. La visió i la sensació que hi ha hagut des de fa molts mesos és la manca de diàleg. Ens hem assabentat moltes vegades de novetats per la premsa, això ho sabem tot. També hi ha una tendència a l'externalització de serveis, com passa a primària amb el tema de les extraescolars, el servei que es posarà a la tarda del mes de setembre, un tema de mercantilització amb l'aparició de matèries a batxillerat, per exemple, que es comptaran segons el que facis fora del centre. És a dir, hi ha una tendència mercantilitzadora i sobretot sense comptar amb el consens del que és la comunitat educativa i havent-hi tingut un diàleg que ha fet saltar i ha fet vessar el got. Les retallades hi són, però el que es demana és la reversió, el tornar a l'any fa 10 anys o 12 o 13. I